Molt bona tarda, avui sóc aquí per portar-vos una petita mostra de lírica, perquè avui vull que parlem d'un grup català que ho està patant i molt i que està canviant o aposentant, millor dit, ja un nou estil de música en català que fins fa pocs anys no teníem. Estic parlant-vos dels Tiets i en concret avui us voldré parlar de la cançó Olívia perquè, no sé, crec que és molt top. Em té molt pillat aquesta cançó i és d'aquestes que estàs en bucle i no pots parar d'escoltar. Bé, per què volia parlar d'ells? Primer perquè és important, no, el fet que hi hagi també música així més urbana en català, que això ja ho sabem i ja fa uns anys, des de l'aparició de l'Ildami, de 31 Fam i alguns grups d'aquest estil, que va començar a emergir. I és que certament abans només podíem escoltar aquest tipus de música en castellà. I ara també tenim una alternativa en el nostre idioma, cosa que la veritat és que m'alegra i molt. I bé, és el primer vídeo que faig parlant de música i que no és en castellà, però perquè, clar, per motius obvis, la majoria de música que escolto és en aquell idioma, hi ha molta més varietat, i per això mateix també és una bona i grandíssima notícia que tinguem el grup dels Tiets, que ho està patant molt. Bé, he de dir que des de l'any passat que el segueixo m'agrada molt i tinc inclús una foto amb ells a un dels concerts que van fer l'any passat i ho comento ja, és que ho dic ja perquè si no rebento. O sigui, vaig intentar anar al concert de Vilafranca del Penedès de la setmana passada i l'Ajuntament ho havia organitzat com el puto cul. O sigui, no pot ser que portis els Tiets, que ara mateix són del més top que hi ha a la música catalana, i que els posis en un camp de futbol en el que la gent no hi cap, tothom pels costats, per uns caminets que hi havia, per uns horts, vull dir, un caos absolut, que també ens porta a pensar que va ser un caos perquè certament ja són molt importants els Tiets ara mateix i hi ha molta gent que els segueix. Doncs, vull començar a parlar-vos d'Olívia i no sé si l'haureu escoltat, si no, és del seu nou àlbum que es diu Epic Solete i no sé, és que està guapíssim perquè barregen sons que són electrònics, amb sons de reggaeton, amb sons pop, amb sons que són més catalans, no sé, aquí una barreja. I he triat aquesta cançó perquè és que no puc parar i a més, no sé, estic molt sensible amb el tema dels nens petitets, de les criatures, perquè em fa l'efecte que ara tothom s'està embarassant i dius, buah, que heavy, no? O sigui, que potser és una crisi dels 20 i pico, pot ser, jolín, jo aquestes crisis no les tenia abans, saps? És heavy, molt fort, en fi. Que posem a l'inici de la cançó, perquè comença així, ja veureu que xulo. I en aquest festival que tant ens agrada, dels que tenen food trucks amb llumetes penjades, que organitza el cunyat i ens regala entrades, que hi toca Pau Vallvé i propostes rares. Primer, ens situem. En aquesta història estem en un festival. Hem anat amb el nostre cunyat que ens regala entrades, anem a un festival de música, amb propostes així prou alternatives, no? I què passarà en aquest festival que fa que s'hagi de crear una cançó per a aquest moment? Doncs el que ve ara, us ho deixo escoltar. Vai més germana d'imprevista, treu un sobret amb una pista, un dibuixet que ens fa ser a visitier. I ens vam passar el concert plorant. Olívia, quin moment tan bonic, que estrany, Olívia. A mi em fas el que no sé si serà una història real, jo crec que sí, perquè he vist que en un concert van treure l'Olívia, que és la nena petita, una criatura moníssima. A mi em fas això. Si és real que els van dir que estaven embarassats d'aquesta manera, és que em quedo mort, em quedo glaçat. O sigui, la seva germana treu un sobre amb una pista i aquell dibuixet, òbviament, és una ecografia, una putíssima ecografia. O sigui, em quedo impactadíssim, no puc amb la vida, o sigui, que fort, no? I clar,
et penses que et diran que es casen o que alguna cosa així, és una parella estable, i no, et diuen que estan embarassats, que tindran una nena i que es diu Olivia. Com no t'has de passar el concert plorant d'alegria, d'emoció, per saber que hi ha una persona més a la família? És que no sé, que fort. És que m'encanta aquesta cançó. Mireu, continuem. Saben que es casaven, veia, ens diuen que serem una més a la família. Avanço una miqueta. Ara ve part emotiva. Marxa l'avi, surt una panxeta i els papers són avis. Espera. Ara. Marxa l'avi, surt una panxeta i els papers són avis. Això de la vida tot és momentani, gaudeix de cada dia, acaba massa ràpid. Aquí tenim dues coses superimportants. O sigui, en l'any en què marxa l'avi, en què es mor, surt una panxa, no? I és com el cicle de la vida i et diu que tot és momentani, que gaudeixis la vida. És a dir, aquesta cançó a sobre és un carpe diem, és un gaudeix de la vida, gaudeix del moment, i a més un tempus fugit. Corre, espavila, no perdis el temps per passar-ho bé, perquè la vida s'acaba, no? Encara que sigui un cicle i tot es vagi repetint, tot s'acaba. I ara ve una declaració d'amor que a mi em sembla preciosíssima i que tenim aquí, que us vull destacar. Fixeu-vos què diu. No sé com ets, Olivia, però ja t'estimem una mica. Jo que he vist la Clara de petita i apareixes tu. I ens vam passar el concert plorant. Que maco em sembla, no? I em sembla que és un sentiment superreal, que és un sentiment que hem pogut tenir tots algun moment quan algun familiar o algun amic ens diu que ha de tenir un nadó, no? I és com, no sé com ets, Olivia, però ja t'estimem una mica, o sigui, i és que és cert, tu no has vist aquella criatura, però veus ja la panxa que li surt a la teva amiga, a la teva germana, a qui sigui, i ja t'emociones i ja estimes a la personeta que porta dins, no? Perquè saps que formarà part de la teva vida. I em sembla que és una cançó amb un ritme tan guai i amb un missatge tan tendre a la vegada. És que per mi, aquí ho dic, em mullo, per mi és la millor del Èpic Solete. Ja ho he dit. Ho sento, les altres són molt xules també, saben que Coti per Coti ho està patant, però per mi és que aquesta cançó m'arriba al cor. És que quan la vaig escoltar per primer cop van venir ganes de plorar, perquè vaig pensar en l'emoció, no? de la paternitat o de la maternitat, i més perquè, clar, ja us he dit, o sigui, al meu voltant la gent s'està embarassant. O sigui, la gent s'està embarassant i és molt emocionant viure aquest procés quan t'explica una amiga o un familiar i super heavy això. I ara, doncs, va repetint ja la cançó aquestes estrofes tan xules, no? I ens vam passar el concert plorant, Olivia. A veure, abans una mica, crec que no em deixava res. Ah, sí, després li diu això. L'únic que vull és veure't, Olivia, sempre seràs la gran de la nova família. Vai, més germana. Aquí, entremig de l'estrofa que es va repetint, que és la de va més germana d'imprevista, treu un sobret amb una pista, no? I tota la història, tenim aquest vers que havíem passat ara, que diu, té relació amb el cicle, no? La vida vista com aquest cicle de gent que mor, creix, neix i es mor, i creix, neix i es mor, que és sempre seràs la gran de la nova família, perquè ja la família mai tornarà a ser el mateix, ja no hi és l'avi, no? Però ara existiràs tu també. I no sé, així podríem continuar comentant-ho tot, però ja està, jo crec que he dit l'essencial. No sé si coneixeu la cançó, si us agradava, a mi m'encanta, teniu deures, us l'heu d'escoltar sencera si no ho heu fet, i ja està, que maco és i que bé que ho han fet els tiets. I és que tant de bo, i a més penso tant de bo, poder-los fer una entrevista. Seria el topazo de la vida. I res, que ho passeu molt bé i que moltes gràcies per veure el vídeo. Adeu!